Al ple extraordinari de l'Ajuntament de Tortosa s'ha aprovat la modificació pressupostària per l'augment dels salaris dels funcionaris sense cap abstenció. Una altra proposta que s'ha aprovat és la modificació pressupostària per tal d'ampliar amb una nova sala l'Auditori Felip Pedrell. Tot i que al final es portarà a terme, hi ha hagut 8 abstencions. Entenem que no s'ha fet de la manera que a nosaltres ens hagués agradat la manera de com s'ha decidit l'ampliació de la nova sala de l'Auditori Felip Pedrell. Sí que creiem que Tortosa necessita més espais culturals i que els que vinguin encara seran pocs, però creiem que no és en una conferència a més en la que se diu que farem junts i resulta que les decisions no se prenen ni amb la resta de grups municipals ni amb el sector per decidir quin model de sala volem, a on podem ubicar aquesta sala. Creiem que no és la manera en la que nosaltres entenem s'hauria de fer la política municipal. La CUP, el Partit Socialista i Movem Tortosa van coincidir amb la necessitat d'aquesta reforma, però discrepaven amb el procés de la creació del projecte d'ampliació. Les entitats, algunes de l'escola i les escoles municipals que tenim que necessiten tindre disposar de les sales i per tant tenim un problema en quant a les sales i per tant és una de les coses que vam anunciar al seu moment jo mateixa en aquesta conferència institucional, però també quan ens vam presentar a ser capital de la cultura catalana i vam anunciar que les inversions que enteníem que la ciutat requeria eren aquesta i l'ampliació del museu de la ciutat. Finalment es va aprovar per majoria absoluta la delegació temporal en el Consell Comarcal del Baix Ebre de determinades competències municipals en matèria de salubritat pública.